Bé, bon dia. Comencem i hem donat els 5 minutets de cortesia per la gent que arribava una miqueta tard. Bé, primer de tot agrair, com sempre, l'assistència de tots vosaltres, no? Dels ponents, i a més vull aprofitar també per a fer un agraïment especial a tot l'equip de la Direcció General de Dades Obertes, perquè sense ells, esto, ni moltes de les altres coses que estem fent no seria possible. Així que des d'aquí, senyors i senyores, moltíssimes gràcies. Aquest és el tercer que fem dades i darrer abans de les vacances, així que m'agradaria fer una miqueta de balanç d'aquests darrers mesos, no? De com hem estat avançant en tot l'àmbit de l'obertura de dades i amb l'estratègia d'obertura de dades que, com recordeu, vam aprovar el desembre passat, que va fer el que vam explicar, que vaig explicar jo personalment el darrer que fem dades. Si recordeu, l'estratègia resumia com amb tres punts molt bàsics, no? La idea d'intentar obrir més dades, la idea d'intentar posar més qualitat a les dades que ja teníem i a les cobríem, i la idea de potenciar la reutilització, el reús de totes aquestes dades que anàvem obrint. Bé, al respecte de l'objectiu de tenir més dades obertes, no? Més quantitat, aquesta obertura de nous datasets. Com ja ho especifica el mateix estratègia, el mateix acord de govern que aprovava l'estratègia, la idea és dur a terme un inventari de totes les dades que tenim a la nostra organització, amb la idea de poder detectar aquelles que són susceptibles de ser obertes i, per tant, poder calendaritzar, inclús mirar a veure el pressupost que suposaria l'obertura d'aquelles dades. Estamos en ello, però com que ja sabeu l'administració com van les coses i moltes vegades la contractació és molt complicada, i no és tan àgil com a nosaltres ens agradaria, doncs intentarem que sigui que comencem, o sigui, avisem els departaments que en breu intentarem que ja es comencin a ficar en compte entre vosaltres per fer aquesta detecció de dades. Però tot i això sí que hem anat avançant amb obertura de dades, no estem esperant l'inventari, eh? Els departaments estan, jo crec, molt motivats, i el qual és una gran satisfacció. I per dir-vos alguns de, potser, dels exemples més significatius, per lo que la rellevància que hi ha al darrere, em faré esment d'alguns que s'han obert aquests darrers mesos, no? Un és el registre de comunitats catalanes a l'exterior, no? És a dir, la gent que té pensat viure una temporada a l'exterior, doncs ara pot accedir a aquesta informació, no? Que on hi ha, qui no ho sabíeu, doncs ara ja, gràcies a l'obertura de dades, ja sabem que hi ha més de 100 entitats associatives catalanes ubicades a l'exterior, perquè a més tenim més de 250.000 catalans que viuen fora de l'estat espanyol, que són aquests que, com sabeu, els és com a molt complicat votar quan tenim eleccions aquí a casa. Un altre dels datasets que penso que és molt important és la del Departament d'Educació, que ha facilitat amb dada oberta els alumnes matriculats per ensenyament i unitats de centres docents. Podem ja saber quants alumnes hi ha matriculats en els centres docents d'aquest curs, quin ensenyament cursen, en quin volum d'estrangers hi ha per escola i moltes altres dades que, quan vols fer una anàlisi en aquest àmbit, doncs pot ser molt rellevant, no? També es va obrir, que de fet va ser el que ens van presentar l'anterior que fem dades, les dades de, li diuen, la invenció dels punts de mesurament de la xarxa de vigilància i previsió de la contaminació atmosfèrica. Resumint-ho, la qualitat de l'aire, ¿vale? Perquè ens entenguem tots. Que són dades dels contaminants mesurats als diferents punts de mesurament del registre històric des de l'any 91, poca broma, i que s'actualitzen diàriament, no? I aquest és un dataset de dades, a més, geolocalitzades, i que s'ha elaborat una visualització que, recordo, i torno a dir que és el que es va presentar l'anterior que fem dades, que permet saber la qualitat de l'aire, així com fer alguna mena de pronòstics. Penso que és molt important, a més, en el moment que estem amb tot el tema de, no, la importància que té els canvis climàtics i avui en dia. Una altra de les dades que hem aconseguit posar en obert, i amb això amb l'ajut del Servei Meteorològic, han sigut les dades de les estacions, de la xarxa d'estacions meteorològiques, per poder analitzar, doncs, dades amb temperatura, precipitació, vent, pressió atmosfèrica i moltes més altres dades. A dia d'avui aquestes encara no les tenim online, és a dir, no són dades d'avui, són una freqüència d'actualització que ara no seria capaç de dir-vos si és mensual o... diària, vale, diària. O sigui, veus? Millor del que em pensava.
Però la idea és que puguem aconseguir finalment poder-les tenir online. Un altre, que això ara que ve les vacances doncs va molt bé, no? Les rutes per la muntanya de Montserrat. Són 20 rutes geolocalitzades per gaudir dels racons d'aquesta muntanya tan nostra, no? Tan emblemàtica de Montserrat. I el darrer que us vull fer esment és m'agrada molt perquè és un clar exemple de reutilització interna, que sempre estem pensant, no?, en l'obertura de dades de cara a la ciutadania, i jo sempre reivindico que a part d'obrir-les cap a fora, és per dintre, que nosaltres també n'hem de fer ús. I un d'aquests exemples és el quadre de classificació documental. I dic que és un clar exemple perquè des de que fa més d'un menys que s'ha posat en obert i s'han registrat més de 3.500 descàrregues, perquè hem vist que pel món local, pels ajuntaments, els hi va molt bé tenir aquesta correlació de la sèrie documental i procediments administratius. No? Amb la qual cosa, gent dels departaments, visualitzeu que l'obertura de dades no és només obrir-les per la ciutadania, sinó també mireu quin ús intern en podem treure perquè té una potència molt gran. Val? Aquest era un dels objectius, com deia, més dades. Al respecte de més qualitat, no? Com millorem la qualitat d'aquests datasets que ja tenim i els que anem obrent? Bueno, doncs també estem fent des de la Direcció General actuacions per intentar assolir aquest objectiu mitjançant guies de suport, no? on especifiquem doncs, que s'ha d'intentar tenir la màxima freqüència d'actualització de les dades, que han de ser complertes, sempre que es pugui seguir estàndards, sobretot incloure informació addicional, metadades correctes per facilitar la cerca. I una altra de les coses amb les que estem treballant i que penso que també pot ser molt útil és intentar posar una petita visualització de que un dels datasets cobrim de forma que faciliti també la comprensió de les dades que hi ha al darrere i dius, ah, doncs m'interessen, llavors me les baixo i les analitzo millor. No? Vull dir, amb això també hi estem treballant. I al respecte de qualitat, hi ha dues coses que per mi també tenen molta rellevància i també vam especificar com un punt molt important dintre el que era l'estratègia, l'acord de govern, i és incloure tot el que sigui, tots aquells datasets que puguin tenir component de gènere i de sexe, posar-ho, i tots els que puguin tindre dades de geolocalització. I aquí sí que fer un esment que ja tenim, no?, el 70% dels datasets inclouen aquest tipus de dades geocalitzada i és molt important perquè la poder fer anàlisi territorial, tenir dades geocalitzada és molt, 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 molt important. I el darrer objectiu així gran que tenim, que és el potenciar la reutilització de les dades, no?, que jo sempre dic que al final l'objectiu d'obrir les dades no és obrir les dades, l'obrir de les dades és el mecanisme per assolir altres objectius, vull dir que com pot ser temes de transparència, temes de periodisme de dades que després ens explicarà la tercera ponent, com a investigació, temes d'emprenedoria, no? I amb això també estem treballant en aquesta línia, no? Estem treballant, per exemple, un pla de comunicació perquè sigui més conegut aquest món de les dades obertes per tothom, no? I que puguem, sapiguem traslladar de forma més eficient i més eficaç la potència que hi ha darrere de l'obertura de les dades, no? Tot això també s'articularà amb una aprovació d'un nou pla de govern que s'ha enrederat una mica, però si no passa res serà aprovat per govern el Consell Executiu de la setmana que ve. I m'agradaria fer esment, d'entre les moltes actuacions que estem que hi ha en aquest plan, de la creació per part de dos departaments d'una comissió específica de dades obertes, que és el Departament de Salut, que ja la tenen creada, em sembla, no sé si per ordre, no ho sabria dir exactament, i també la d'Interior, que també ho has posat com una de les actuacions dintre del pla de govern, no? Aquesta comissió com un òrgan de gestió integral de les dades obertes per facilitar l'obertura, el tractament i l'ús. No? I jo per mi és molt significatiu i em fa sentir molt bé, molt contenta, per la importància que significa la importància que pot tenir, que està començant a tenir dintre la nostra organització aquest àmbit de les dades obertes. Bé, ja no m'enrotllo més, us deixo amb els que realment us explicaran coses interessants, vaig a presentar a les ponents. Avui tenim a la Núria Amorós, perdoneu, responsable tècnica de dades del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, no?, que ens explicarà un àmbit de la geolocalització dels serveis del departament, explicant els esforços que s'estan fent de diferents instàncies dintre del departament per oferir informació de contacte als centres vinculats a determinades polítiques o serveis, no?, que teniu a través de mapes.
clar, l'accés, no? Com dèiem sempre, l'accés amb aquesta informació és molt més visual i molt més fàcil gràcies a les dades obertes dintre d'un mapa, perquè és molt més visual i molt més interactiu. No? I aquests, com que aquests serveis del Departament de Benestar són en gran mesura serveis de proximitat i l'eficàcia dels quals recau precisament amb aquest accés ràpid i a les dades, doncs aquesta visualització interactiva facilita molt l'accés a la informació, que és molt important. Ens ho explicareu, em sembla, no? A través de casos concrets, posant èmfasis en com ho han viscut, com viuen aquest procés, com el canvi de mentalitat que tot això explica, no? I la vinculació amb altres projectes, no? Com derivats d'aquest, estan derivant a projectes també més amplis i a llarg termini entre el departament. Faig èmfasis en la importància, abans ho comentàvem, abans de començar la jornada, en que quan vinguem a explicar aquí, no és només explicar el bonic que ens ha quedat, sinó el procés que hem fet per arribar fins allà, precisament per aprendre entre tots de les encerts i de les errades i dels problemes que encara tenim i aprofitar després el momentet que tenim del cafè, doncs per compartir sinergies, no? Vull dir, detectar, ostres, doncs a mi em passa el mateix, parlem-ne, igual podem veure com resoldre una forma conjunta. I aquí està la potència, no?, d'aquesta comunitat de dades obertes i de fer aquestes trobades. Després de la Núria tindrem a la Laura Comelles, que és cap de l'àrea de gestió del coneixement especialitzat del Servei de Públic d'Ocupació del SOC, no? Que ens explicarà una experiència en dades obertes i inversions en polítiques d'ocupació. Des del SOC ens explicaran aquest procés d'implementació d'un nou sistema de suport amb la gestió de dades de cara a millorar la presa de decisió. Això és molt important, perquè jo sempre dic que les dades ens ha de servir per prendre les millors decisions, no? I que pugueu accedir al públic a aquesta informació, no? A la presentació parleu de per a fer un ús intel·ligent de la informació i promoure la democratització de la informació. I aquesta és la paraula, democratitzar la informació, no? La informació és de la ciutadania, per la mateixa informació pública ho diu, no? I doncs que arran d'aquesta nova eina heu establit prioritzacions a l'obertura de dades i promoure aquesta obertura i visualitzacions noves amb aquestes dades, no? I que ens explicareu les visualitzacions de dades en inversions de programes ocupacionals. I ja en darrer lloc, però no menys important, com diuen els anglès, no, last but not least, la Eli Vives ens farà una xerradeta sobre periodismes de dades i polítiques socials. La Eli, perquè no la coneixeu, que ha col·laborat moltes vegades amb nosaltres, estem molt contents que estigui aquí, és llicenciada en periodisme i en lingüística i és cofundadora d'empresa Story Data Barcelona i de Verificat. I és molt coneguda pels seus treballs al periòdic, al crític i al diario.es, i ens explicarà això, no? Com el periodisme de dades pot contribuir al seguiment de les polítiques de govern, també des del punt de vista social, no? A través d'un cas pràctic ens explicarà com utilitza les dades obertes en combinació amb altres fonts d'informació, com és l'ús de l'SAIP, el que li diem l'accés, el dret de la ciutadania a accés a la informació pública. Per qui no conegueu aquest terme, és que la ciutadania té dret a sol·licitar-nos aquella informació pública dintre uns límits que la mateixa llei estableix, com pot ser doncs, dret a protecció de menors o protecció de dades, doncs té dret a demanar-nos tota aquella informació que proactivament nosaltres no hem publicat, per exemple, a les webs, no? I, doncs, és una eina que tenen i utilitzen molt els periodistes de dades per poder fer articles i sol·licitar-nos determinada informació, no? I ens serveix molt, doncs, això, entre les dades obertes i aquesta altra forta de petició de dret d'informació pública, doncs facilita molt el que és la investigació i fiscalitzar l'acció dels poders públics, que és per això que tenim l'àmbit de transparència i dades obertes, no? I ens explicarà problemes que habitualment té a l'hora de treballar amb aquesta informació pública i com el portal de dades ha millorat l'accés i sobretot la reutilització de la informació pública, com era l'objectiu, perquè al final és una inversió de diners públics que ha de ser reutilitzat i útil com a servei social i com a servei per altres àmbits, no? Però res, ja us deixo doncs, en primer lloc amb la Núria Amorós, altre cop agrair-vos la vostra assistència i després en tot cas doncs, tindrem ocasió quan acabin de, com sabeu, de fer un cafè aquí al costat, a la sala del costat, i si teniu alguna pregunta a fer-nos a nosaltres o d'això, doncs ho acabem de comentar, i si no tinc ocasió, doncs aprofitar també per desitjar-vos un molt bon i merescut vacances i estiu. Merci.